La Universitat d'Estiu de Vic, organitzada des de la Universitat de Vic Universitat Central de Catalunya amb la col·laboració d'una setantena d'institucions de diversos àmbits, ha presentat aquesta setmana la seva 15a edició amb un programa fort i sòlid que començarà el 23 de maig i s'allargarà fins al dia 28 de juliol i que proposa 2 mesos d'intensa activitat acadèmica i cultural a la Catalunya Central i que també es presenta enguany al Vallès i al Barcelonès. El programa d'aquest any comptarà amb 28 activitats que inclouen 25 cursos i 3 escoles d'idiomes, tots vinculats amb diverses àrees de coneixement de la universitat, més una extensa oferta d'activitats de la plataforma cultural, impulsada per l'Oficina de Gestió Cultural de la UBIC UCC, que també compta amb un seguit de conferències a l'Ateneu de Vic. El perfil d'estudiants de la Universitat d'Estiu de Vic, que l'estiu passat va assolir la xifra de 500 alumnes, és majoritàriament femení, d'entre 21 i 30 anys, malgrat que també hi ha estudiants de fins a 60, procedents sobretot de les comarques d'Osona, el Bages i el Baix Llobregat. D'altra banda, després de l'èxit de la primera edició, el Campus Internacional enguany ha tornat a preparar un programa amb 5 activitats pensades tant per estudiants estrangers com per estudiants locals. Formen part d'aquest campus la 7a edició de la Junior University, que per primera vegada es trasllada a Granollers, pensada per estudiants preuniversitaris que fan un tast de matèries universitàries en llengua anglesa. Per últim, per la inauguració de la Universitat d'Estiu d'aquest any s'homenatjarà el poeta, assagista, dramaturg i traductor Lluís Solà, fundador i director del Centre d'Osona de l'Institut del Teatre. L'acte tindrà lloc el 8 de juny a la sala de la columna de l'Ajuntament de Vic a partir de 8:15 del vespre.